Hola, bon dia. Avui és dia 25 de maig i estem tornant dels Niagara Falls i el nostre road trip del Canadà. Niagara Falls. I ara estem arribant a Nova York i us hem d'ensenyar l'única cosa que hem après en aquest viatge. No, hem après que el fet. Bueno, hem après moltes coses, però hem fet una coreografia especialment per vosaltres. A la de una, dos, tres. I tenim una animació especial de El Pilot.